Vea, wey tenemos una curiosidad a la Juncal, que es colaboradora del programa. we va a ser entrevistada, porque ella también está en un proyecto muy chulo que es el Butoni y Fest. Y bueno, pues Juncal, como persona activa en molt fronts, contamos qué se es ha hecho del Butoni Fest. Ve, eh, el Butoni Fest van a ser a partir de la asociación cultural Butoni Films en Manises. Eh, també perquè un grup de gent jove, amb molta il·lusió sobretot, va crear eh, Butoni Films a partir d'un curtometratge sobre mitologia valenciana, que ara el té a punt. Ah, molt bé. Té els, no els crèdits, com s'anomenen els... Ui. Els drets. els drets. Els drets, gràcies. Els drets. Com els... seria l'audiovisual? Eh, uf, mitologia valenciana, Butoni... Ah, no recorde no recorde per què en el principi de l'associació jo no estava, jo vaig arribar un any després, fa dos anys, que va, va tindre lloc la segona edició del Butoni Fest. Molt bé. Que el Butoni Fest és un festival cultural, però també un festival eh, que té cinema, que té concerts, activitats culturals, exposicions d'art, per exemple i moltes coses. I té que veure algo, per exemple, avui la píndola del valencià parlem de espanta la por i espanta la por perquè tenim tota una sèrie de, de mitologia, de personatges històrics en el machinari col·lectiu valencià que a vegades el Halloween este eh, mos la plasta, no? El Butoni té algo que veure en això? Sí, la nostra imatge corporativa, per així dir-ho, és el Butoni per això, perquè l'equip va néixer de ser curtometratge de mitologia valenciana i van tindre la idea de Triar la imatge del butoni del dimoni per a qui no conega un, que és el buton, el butoni és, una, és com el coco en, en, molt bé, el molt coco bé. Eh, o l'om del saco molt també bé. i van triar aquesta imatge per a representar el que és la identitat valenciana també. Perquè nosaltres estem molt conscienciats amb el valencià amb tot el que és la imatge de de València. Bueno, i comptem-ho perquè teniu la seu oficial en el carrer Quevedo, és a dir, eh, barri del Pilar eh, Belluters, és eh, el que apareix en algun lloc, no sé si és perquè és el movim o perquè és Va hecho. ser, l'any passat l'edició la sí. va ser en el movim ah, però aquest any ja no és en no el movim, la nostra sede i sí. organitzador és us... el CCCC. El Centre del Carme de Cultura Contemporània. Sí, les quatre S. Bon, del 2 al 5 de novembre. Comptem-ho sí. que, que està previst fer en aquest festival. Pues tenim una àmplia programació. El dia 2 és la inauguració i tenim la projecció d'una pel·lícula que s'anomena... Eh, ui... No et preocupis. Do, no, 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 no. del Sur. Sol Tot. del Sur perquè eh, vinen també, fem un col·loqui, un concert. Es tracta d'un músic que fa el seu viatge, etc. No dic més. Eh, molt bé. I tenim també a la directora, al productor i al cantant. Eh, I després de la pel·lícula de la projecció tenim el que seria eh, el petit col·loqui amb ells. Clar, Butoni eh, clarament està contribuint a Ciutat Vella Viva, eh? perquè esteu plantejant en el centre de València una sèrie d'activitats molt interessants. Eh, Conta'm, la web, com se pot controlar la informació del programa i tot? Com és la eh, web? Eh, la web és www.butonifest.com bueno, www, i també ho podeu contactar amb el, amb el correu de festival arroba eh, puntest o pràcticament en l'Instagram que el porte jo és arroba butoni barra baixa fest Molt bé. I... i també teniu un, un, un link un link cri eh, que, bueno, que facilita tot per apuntar-se, per presentar-les. Sí, Ara ja estarà tancat, l'inscripció d'audiovisuals, sí. no? ja està tancada, a, a dia d'avui tenim 64 projeccions ah. i varen rebre a unes 500 projeccions que els nostres companys de botó i films es van veure i van classificar i van posar les notes i tot. I el que tenim ara eh, seran eh, 64 projeccions dividides en seccions de oficial, també seccions d'estudiants, videoclips, eh, B-Cinema, que la B-Cinema és una secció competitiva també que tinc una, col·la una col·laboració amb ells, que no, no sé si sabeu què és B-Cinema. No, a veure... B-Cinema és, eh, és també com una associació que el que fa és reivindicar el cine eh, en València. I totes les projeccions s'han gravat o el 50% de la seva gent és de València. Molt bé, molt, molt interessant. I tot això on se podrà veure? en la pàgina web tenim ja està empujant la programació, està tota la informació també del festival, del xurat que tenim, que contem amb Pau Vergara, Josué Vergara també, eh, Anna Enguix i Maite Castillo, que són gent de, de cultura, de, tant de cinema com compositors de música, etc, de comunicació audiovisual. I on, i on se projectaran? al Centre Cultural, Centre del Carmen Cultural Contemporània. Tot, tot, el, tota, tot, tot sí. i totes les, esses, esses, quantes has dit? 70? 64. 64 4, eh, Sense contar el projecte de, la projecció de la pel·lícula. Molt bé. o sigui sur. que són curtmetratges la eh, major part? com, sí, com són com? tot curtometratges d'animació, aventura, oficial, de tota, de tota mena, de tota varietat de temàtica. Tenim molta varietat temàtica i, i videoclips. Molt bé. Bueno, pues enhorabona i que siga tot un èxit en tu doble condició com a equip de, del Butoni Fest i, bueno, pues anirem a vore entre tot el, el món, 5. perquè ja està ahí. Vull dir que després del, del dia 1, el dia de tots sants, es comença sí. el Butoni, el deberes, el Butoni Fest. Molt bueno, bé. diu una cosa també. Sí. Sí. Clar, clar. Que aquest eh, cap de setmana tenim el Butoni Fest Express, que és un fast film, i que Eh, Què és un fast film? Perquè molta gent no sap el que és un fast film. Vale, un fast film és eh, fer una gravació de 5 minuts eh, d'un curtometratge. Teniu 48 hores per a fer-ho i nosaltres el fem a la Casa Cultural de Manises. Però és... llanceu una temàtica ara o és lliure no, totalment la temàtica? No, és lliure i a les 11 i mitja a la Casa de Cultura de Manises, que és 28 d'octubre, nosaltres donarem un objecte, donarem una paraula clau i el curtometratge Uh, la idea ha de, ha de partir d'aquest objecte. Molt bé. Bueno, és tota una experiència creativa, sí. molt xulo. Quien quiera eh, puede venir. Molt bé. Està obert. Ya... eh, la última vegada heu fet ja alguna altra vegada, el, el Film Fast? Sí, sí. Eh, I... I quanta gent se va a presentar? uns 10 o 12 ah, equips. Ah, pues això està molt xulo. I té un premi de 200 euros. Ah, molt bé. Que guanyi. Vinga, pues animeu-se a participar tothom i, i bueno, enhorabona i a veure, inclús, si, com serà una peça curta, a veure si mos animem i la posem també en el canal de, del programa de València Clara i Transparent. Eh? Sí. Molt Moltes bé. gràcies. Bueno, Jungal, eh, continuem en el programa i, bueno, pues ja heu vist la nostra presentadora, avui ha sigut presentada.